Entre el 6 i el 17 d'agost, Barcelona acollirà la 7ª edició del Circuit Festival 2014, la major trobada de turisme vacacional per gais i lesbianes del món. Aquest any, l'esdeveniment, organitzat per Matiner Group, proposa més de 22 festes i 15 activitats diürnes relacionades amb la cultura, l'art, els esports i l'activisme LGTB. Vacaciones muy buenas. I keep going to the river to pray, 'cause I need something that can wash out pain. El Yearly Circuit, que se celebra del 12 al 17 d'agost, està dedicat específicament a les dones amb una oferta especial d'oci i cultura per a elles. My friends had you figured out. Yeah, there's no life inside of you. You tried hiding another you, but your evil was coming through. And these eyes sitting on the wall, well, they watch every move I make. Bright light living in the shade. Your cold heart is a spirit shade. Circuit l'any passat va aconseguir reunir més de 71.000 persones, una dada que duplica les 35.000 persones de la primera edició del 2008. Si bé l'espanyola és la nacionalitat que aporta major percentatge de persones assistents, el 19%, Circuit és un esdeveniment amb marcat caràcter internacional. Més d'un 80% de les persones participants són estrangeres, vingudes de països com el Brasil, Estats Units, Austràlia, Israel, Regne Unit, França o Itàlia. El perfil de les persones assistents és clarament masculí, més d'un 86% són homes. Es tracta d'homes gais entre 20 i 45 anys, de classe mitjana alta, amb estudis superiors, professional qualificat i amb un elevat poder adquisitiu. Circuit suposa una injecció econòmica de més de 100 milions d'euros per a la ciutat de Barcelona i compta amb el suport de 9 patrocinadors oficials i 21 col·laboradors. A més, el festival desenvolupa un pla de responsabilitat social que treballa 3 grans àrees: salut, divulgació i cultura. El pla es desenvolupa a partir de campanyes de divulgació i del seu programa cultural i d'activitats que inclou xerrades, debats, presentacions i vetllades literàries, exposicions d'art, cicles documentals, tallers i activitats esportives.